El sopar d'aquesta nit, per a tots vosaltres, doncs marca una fita molt important en el calendari vostre, perquè la trajectòria de 40 anys ininterromputs de servei del Gremi d'Hostaleria de Sitges com a degà dels gremis hotelers del nostre país, doncs és un fet molt, molt important. Com repassava en Joan Anton Maques, fa un moment el president, han estat 4 dècades en les quals el Gremi a Sitges ha sabut liderar els somnis dels seus associats i associades i en què ha vetllat per donar resposta als neguits d'un sector que per Sitges pot saber molt bé que és un sector estratègic. En aquest temps heu seguit també a la vegada un camí compartit no només amb els vostres establiments i amb els vostres companys, diguem, de professió i de negoci, sinó també heu compartit un camí amb la resta de la societat local de Sitges. No s'entendria el Sitges actual sense el sector hoteler i sense el seu gremi d'hostaleria. 40 anys que han posat de manifest la importància de que un col·lectiu com el vostre, empresarial, estigui unit en xarxa i treballi en xarxa. Des del gremi heu contribuït a donar una empenta a un sector sotmès a canvis d'un mercat que, com sabeu, és molt, molt competitiu i, per tant, la seva necessària modernització i innovació constant. I això, a més, ho heu fet units i, a més, ho heu fet en estat d'alerta, si em permeteu l'expressió, permanent. Jo diria que hi ha dues dades que demostren els èxits assolits com a destinació turística en els darrers anys. La primera han estat les molt òptimes xifres d'ocupació hotelera que hem tingut els darrers anys, si referien a les intervencions anteriors, gairebé plenes en temporada alta. Aquesta és la primera gran notícia, i és gràcies a vosaltres. I la segona és que, en diferència d'altres indrets, en diferència d'altres destinacions, això ho hem fet a Sitges apostant per un model de qualitat. I això probablement ens ha ajudat a foragitar l'amenaça de la turismofòbia, que no s'ha arribat a visualitzar Sitges de manera grossa, fora d'algunes xarxes socials, i que algunes destinacions molt properes estan patint. Però en els temps que corren, i amb el descontent de la societat per la severa crisi econòmica i social que hem patit, amb les limitacions que encara moltes persones tenen en l'accés al mercat de treball, o en el manteniment d'una feina estable i digna, amb la precarietat laboral, amb les problemàtiques d'accés a l'habitatge que tenim a Sitges, amb les molèsties i pressió que poden generar les activitats, tota activitat sempre genera alguna molèstia, també òbviament la turística, o amb l'ampli calendari d'esdeveniments que tenim a Sitges, tot això té el risc de que neixi i es pugui multiplicar un brot de qüestionament del turisme a Sitges. I per tant, crec, i tenim a l'Ajuntament el ferm convenciment, que per continuar fent de Sitges amb vosaltres una destinació turística internacional i de qualitat, és fonamental que fem 4 coses. Les intentaré explicar molt breument i ja estaré. La primera, el compromís dels governs públics amb el sector turístic, capaç de generar tanta riquesa i tants llocs de treball, inclús en temps difícils. I aquest compromís el tenim. El teniu perquè l'Ajuntament, el govern municipal, creu fermament que el turisme és el motor econòmic de Sitges, ho és i ho serà. En aquesta línia, deixeu-me dir que el pressupost municipal, precisament, el portem a aprovació la setmana que ve, en aquests 2 últims anys, en l'àmbit del turisme, ha augmentat un 44%. Això sense comptar la gran inversió que farem l'any que ve, que és que Can Milà es convertirà amb el nou centre de recepció de visitants i de promoció turística, que si ho sumessin tot ens en diríem al voltant d'un milió d'euros per la regidoria de turisme l'any que ve, el 2018. La segona cosa que crec que hem de fer conjunt és aquest treball de cooperació entre l'Ajuntament i el sector privat, la tan anomenada col·laboració públic-privada amb objectius comuns, plans de treball consensuats i treballar en una mateixa direcció. El format que tenim actualment és el del Consell Assessor de Turisme. Antigament, abans ho havíem fet a través del Patronat Municipal de Turisme, després l'Agència de Promoció de Turisme de Sitges, i actualment el Consell Assessor representa aquest nou espai de diàleg i de col·laboració. La tercera qüestió, que crec que també hem de posar contínuament sobre la taula, és la convivència. I aquí em refereixo al control, a les inspeccions, i si és el cas, a les sancions de les activitats que es desenvolupen de manera molesta, de manera irregular. Així com el manteniment, i això és una responsabilitat absolutament municipal, d'un entorn urbà i paisatgístic atractiu, de convivència, de confort, importantíssim, per tant, en aquest àmbit, que millorem en la gestió municipal del manteniment de l'espai, de les platges, de la façana marítima, dels parcs i jardins, de la neteja i de recollida de residus, de la seguretat, així com en la lluita contra la venda ambulant irregular
i de tota activitat il·lícita. Aquí, com ara anunciava en Vicenç Moranda fa un moment, deixeu-me dir que ahir la Junta de Govern vam aprovar la modificació del pla d'usos, del casc antic, que creiem que permetrà avançar en aquest àmbit de la qualitat i en l'àmbit també de limitar algunes activitats. En aquest sentit, hem escoltat molt les vostres propostes. Per exemple, en l'àmbit de la restauració i de la restauració de baixa qualitat hi haurà molta limitació al casc antic. I dilluns que ve, al ple de l'Ajuntament, esperem que aprovi també el Pla Municipal d'Ordenament dels Habitatges d'Ús Turístic, que sabeu que les llicències dels quals estan suspeses des de fa un any. Un pla que també volem que per zones i per barris posi números clausos, límits als habitatges d'ús turístic que té la capacitat Sitges de poder acollir. I per últim, una quarta reflexió. La reversió econòmica i social de la riquesa que genera el turisme a totes les capes de la societat. Crec que és fonamental que hem de ser capaços de que aquest èxit dels resultats turístics de les darreres temporades, en termes generals, a nivell d'ocupació, a nivell de facturació, a nivell de recaptació de la taxa turística, siguem capaços de que retornin a la societat en forma de millores per a les persones, així com en la lluita contra la precarietat laboral i així com en majors polítiques públiques més justes a través dels impostos. Aquesta reversió, sens dubte, serà una oportunitat directa per millorar les coses, però també el millor argument que tindrem contra tota expressió del rebuig del turisme que algú algun dia pugui insinuar. I acabo. En aquest sopar de l'Agremiat 2018 ens comprometem com a Ajuntament davant vostre a continuar treballant plegats. Hem dedicat molts anys a fer promoció turística junts, però ara també hem de fer gestió turística junts per aconseguir que la sostenibilitat, la competitivitat, l'excel·lència que dibuixa el Pla de Qualitat Turística que enguany hem aprovat junts i que hem consensuat junts pugui tirar endavant. Voldria expressar doncs, la meva sincera enhorabona a tots els establiments i a tots els professionals que aquesta nit heu rebut un reconeixement. Precisament aquests reconeixements són una bona radiografia del que representa aquest sector per Sitges. Un sector vital, social, innovador i molt fort. Fort inclús en moments d'incertesa política. Un sector que, com us deia al principi, ha sabut fer de la necessitat d'una virtut, treballar en xarxa i aportar la seva indispensable contribució al posicionament de Sitges com a destinació turística internacional i de qualitat. I res més, per molts anys, Gremi d'Hostaleria, que el 2018 sigui un any de prosperitat i de molta salut i que tingueu tots i totes un bon Nadal. Gràcies.